Bé, molt bon dia a totes i a tots i benvingudes i benvinguts en aquesta sala gran de l'edifici Francesca Bonmaison. És per mi un motiu de satisfacció compartir amb tots i totes vosaltres la inauguració d'aquesta jornada que, com sabeu, hem titulat El disseny de l'espai públic, ciutats més segures per la vida quotidiana. Aquestes jornades les realitzem conjuntament entre l'àrea d'Igualtat i Ciutadania i l'àrea d'Infraestructures, Urbanisme i Habitatge de la Diputació de Barcelona. És una jornada que s'emmarca en el paper que està adquirint la perspectiva de gènere en el disseny de l'espai públic, com tots sabeu, en l'agenda política. I la mostra la tenim en que tant en el Pla de Mandat 2008-2011 de la Diputació de Barcelona com en la Llei de Barris, impulsada per la Generalitat de Catalunya, tenen presents tots dos plans aquesta perspectiva de gènere que hem d'incorporar a totes les vessants de la vida quotidiana i també, i molt especialment, a la vessant urbanística. Tant l'un com l'altre posen de relleu aquesta necessitat d'incorporar la perspectiva i les necessitats de les dones a l'hora de repensar els nostres pobles i les nostres ciutats, i a l'hora de dissenyar també els serveis i els equipaments que tots i totes hem d'anar incorporant en els nostres municipis. I aquestes incorporacions a l'agenda política penso que han d'anar acompanyades d'actuacions que ens ajudin a dissenyar i també a gaudir dels espais públics en igualtat de condicions. Accions com la jornada que avui presentem ens donen, penso, eines polítiques i especialment eines tècniques que ens permeten l'intercanvi de coneixements i també d'experiències compartides. Una jornada que aquest any hem volgut dedicar a un aspecte molt específic, però a la vegada molt determinant, de com les dones vivim les ciutats. És la seguretat. Amb aquest afany de superar les barreres més invisibles per les dones en el gaudi de la ciutat i de l'espai públic, la seguretat juga un paper molt important. Perquè les dones vivim els espais de forma diferent als homes, moltes de vosaltres ja ho sabeu i molts de vosaltres també. Tenim hàbits, necessitats i vivències diferents i percebem l'espai públic com un espai amigable o no en funció d'un disseny idoni a la seguretat. És a dir, contemplant aspectes tan significatius com si hi ha prou il·luminació, si l'espai és suficientment obert, si hi ha zones fosques o zones no transitades, o si percebem el barri com a segur o insegur per diferents motius. No podem oblidar, per tant, la centralitat que té l'espai públic en la nostra societat com un espai de relació i un espai molt especialment de convivència. És important, doncs, que incorporem aquesta mirada de les dones en el disseny dels municipis, perquè si augmentem la percepció de seguretat, si pensem l'espai públic com un espai més amable per on transitar, estem oferint més qualitat de vida a les persones que hi viuen. Els oferim també una eina més per tal de que visquin amb més autonomia pels pobles i les ciutats, una autonomia que des del nostre àrea, l'àrea d'Igualtat i Ciutadania, defensem com a un dels elements indispensables per poder desenvolupar tots els drets de ciutadania. N'estem convençuts i convençudes de que la ciutadania es construeix al llarg de tota la vida i les administracions públiques hem de donar eines a les persones per tal de que puguin construir aquesta ciutadania, que significa també desenvolupar-se autònomament, resolent els seus conflictes i inquietuds, gaudint dels seus drets i complint també els seus deures. I per això treballem des de les polítiques de ciutadania, aquelles que posen la centralitat de l'acció pública en les persones. I és en aquest context de polítiques de ciutadania que penso hem de treballar per tal de que, com us deia abans, les nostres ciutats i els nostres pobles siguin encara més segures, per tal de que la mirada de les dones també s'incorpori amb naturalitat a les polítiques que realitzem les administracions públiques. En el nostre cas, en el cas que avui ens ocupa, a les polítiques d'urbanisme, però també a les polítiques d'ocupació, a les polítiques de cultura, per nomenar algunes d'elles. Perquè és evident que des de les polítiques de gènere hem de treballar també transversalment amb totes les àrees de les nostres administracions. Només des d'aquesta transversalitat, tan fàcil de dir però tan difícil de fer sempre, i des de la perspectiva global que ens proporcionen les polítiques de ciutadania, podrem treballar perquè la qualitat de vida
dels nostres ciutadans i ciutadanes sigui cada dia una mica millor. Evidentment, el tema que avui ens ocupa s'insereix també en aquest context de treball, molt especialment. Durant aquesta jornada tindrem, com veureu, el punt de vista de les persones expertes en el tema i també coneixerem experiències bones i pràctiques, bones pràctiques, que s'han dut a terme en algunes poblacions del nostre entorn més immediat. En aquest sentit, podrem conèixer de prop l'experiència dels mapes de la ciutat prohibida que, com sabeu, s'han portat a terme en algunes ciutats i en alguns municipis del País Basc, des del nostre punt de vista, interessants. Concretament, aquests mapes s'han donat a la ciutat de Donosti, a Sant Sebastià. També ens explicaran l'experiència de la Diputació de Còrdoba en municipis menors de 20.000 habitants, municipis petits, per tant, a més de tenir els testimonis d'altres casos també més propers. Bé, desitjo, per tant, que aquest coneixement que pretenem que sigui compartit i adquirit avui en aquesta jornada el puguem traslladar ràpidament a les nostres obres públiques, en el nostre disseny urbanístic i, per tant, es transformi en actuacions que facin dels nostres pobles i de les nostres ciutats, ciutats i pobles més segurs. Ara, si us sembla, us presentaré els dos primers ponents. Empezamos pues la jornada y lo hacemos con un diálogo entre dos personas que nos van a exponer y debatir sus ideas. Nos acompañan ya aquí, sentados en el escenario. Es una escenografía nueva, pretendemos que sea como un diálogo y por lo tanto ya veis que incluso la manera de disponerlos pues es renovada. Esperamos que sea un buen método para poner en práctica este diálogo. Bien, os decía que os voy a presentar a María Naredo y a José Fariña. María Naredo es abogada, es investigadora y también consultora en temas de seguridad urbana, en temas de violencia de género y de prevención de la criminalidad. Es coordinadora local para la seguridad urbana, agente de igualdad y experta en temas de seguridad, género y derechos humanos. Actualmente colabora con Amnistía Internacional como experta de apoyo a la campaña contra la violencia hacia las mujeres y es la responsable de la campaña Camapaña, no más violencia contra las mujeres. ¿Lo he dicho bien? José Fariña es arquitecto y catedrático de urbanística y ordenación del territorio de la Universidad Politécnica de Madrid. En su larga carrera como profesional del mundo de la arquitectura y el urbanismo, es autor de numerosas publicaciones sobre espacio público, urbanismo, sostenibilidad y movilidad, entre otros temas. Y como experto en urbanismo ha participado en numerosos seminarios y jornadas sobre urbanismo y género y en grupos de trabajo sobre este tema. María Naredo y José Fariña nos hablarán de la percepción de la seguridad y de la inseguridad en el espacio público. Espero que os guste la jornada y que podáis disfrutar de ella. Muchas gracias.